com encara el sector públic vinculat doncs, a la Generalitat de Catalunya, el retorn a l'activitat. Parlem, el primer convidat que tenim és Esteve Sánchez, coordinador d'UGT a la Mesa General de la Funció Pública. Què tal? Molt bon dia. Bon dia. Bon dia. Quin balanç feu de la situació doncs, que s'està vivint aquests dies en relació doncs, al personal doncs, que en l'àmbit administratiu de l'administració pública ha hagut de treballar des de casa? Doncs, a veure, ho fem des de la preocupació, no només per la salut dels treballadors, que és el més important, sinó també per l'actuació que està tinguent el departament del senyor Puigneró. Per què? Entenem que una situació com aquesta requereix d'un pla estratègic que sigui global i que sigui comú. El senyor Puigneró només parla d'aspectes sectorials del que seria l'administració pròpiament dita. Però, clar, també hi ha el sector concertat, les empreses públiques, és a dir, tot el sector públic de Catalunya. Això és el que requerim. Sembla que hi hagi treballadors de primera i de segona, i això no podem permetre-ho, no? Aquesta seria el primer tema, que no hi hauria, per tant, el mateix tracte en aquest sentit. És que, tota aquesta gent forma part del sector públic, i el departament ha de donar cobertura a tots. A banda de que el sense entrar a discutir les competències del senyor Puigneró, que s'ha atribuït unes quantes a l'entrevista, no? Parlava de mesures, de quan, de com. Nosaltres entenem que el primer que té que fer és convocar la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos, que són els tècnics, són els experts, i són els que tenen que donar una base comuna perquè després a cadascuna de les entitats es puguin desenvolupar en funció de les seves especificitats. Això és el que requerim, no? Per tant, primer que els tècnics decideixin la manera més segura d'aquest retorn. Clar, lògicament. Després ja s'hauria de convocar la mesa general per establir molts altres aspectes més propis de les relacions laborals, no? Com serien els permisos, la contractació del personal, és a dir, mantenir tot aquell personal que ha estat contractat com a reforç, com a substitució, cobrir les vacances, etc. Aquest seria el reconeixement real dels empleats públics i no la xapussa que volen fer amb els fons addicionals. També referint-se entre altres coses, també doncs, l'heu escoltat, el fet de que la situació, quan el teletreball a la Generalitat, com a mínim, no els havia agafat d'imprevist, que ja estaven preparats, i fins i tot explicant les bondats d'aquest sistema, que treballar des de casa és com un augment de sou, ha dit el conseller. No faré cap valoració, però sí que et puc dir, i a més consta a les actes, de que quan vam acordar el decret de teletreball o la proposta de decret de teletreball, el govern de la Generalitat limitava moltíssim el seu àmbit d'aplicació. I nosaltres vam insistir que havia de ser per tots els treballadors. Després cada lloc de treball donarà les particularitats i et permetrà fer-ho o no, no? I la Generalitat s'hi va negar, absolutament, només s'ha de consultar, no? Malauradament, el temps ens ha donat la raó, perquè moltíssims treballadors han pogut seguir la seva activitat a partir del treball a distància. A partir d'aquí, considereu que també que, doncs, en les àrees que hagi pogut funcionar o que hi hagi una viabilitat, si es vagi convertit en una opció real de futur? Ha de ser una de les possibilitats, no l'única, però sí que té que ser una de les opcions que permeti. Clar, és l'opció que dona més garantia de salut als treballadors, lògicament, però aquí l'administració també ha de posar la part seva, amb equips tècnics, amb la cobertura, amb la seguretat, les garanties de que aquesta feina es pugui fer amb les condicions adients per la prestació del servei. És que a vegades ens oblidem de que som servidors públics. Són els que hem mantingut o han mantingut durant tot aquest temps la salut de tot l'Estat, no? I això a vegades l'administració se n'oblida. Clar, aquí toques un tema que és el que primer que em posaves damunt de l'entrevista, que és el fet de que moltes vegades veiem un servidor públic però que desconeix molta part de la ciutadania, si no és part implicada, és a darrere quina figura hi ha, no? Si és un consorci administratiu de diverses administracions, una fundació de no sé què, és a dir, que hi ha, si és un concert que moltes vegades darrere un uniforme, per entendre'ns, o un determinat servei, no acabem d'entendre les diverses formulacions jurídiques que hi ha al darrere. Clar, aquest és el problema, però això el conseller ho hauria de saber, sobradament. Vull dir, el que no pot ser és que quan ens referim, per exemple, als sanitaris, només parlem de la sanitat pública. Escolta, hi ha sanitat concertada, hi ha sanitat privada també,
que amb aquest, durant aquest temps, malgrat que ells mateixos van fer unes retallades impressionants des de 2012, han seguit donant el bo i millor de si mateixos. Vull dir que ara no podem circumscriure-ho tot només a la sanitat pública. El sector és molt més ampli i amb ensenyament és exactament el mateix. També, doncs, en fi, s'ha parlat del fet de si temeu alguna que puguin venir retallades o si encara en faltaven per revertir les anteriors en el sector públic. Sí, aquí quan, a l'entrevista, la veritat és que, a veure, el senyor Puigneró parlava de drets passats amb cert to despectiu, no? Com lo passat el passat. Escolti, no. A veure, ens volen fer creure que des de 2012 fins ara no han pogut pagar 3 pagues extres als treballadors que a hores d'ara estan salvant la vida dels ciutadans de Catalunya. Em sembla realment indignant, no?, que no hagin pogut. I l'excusa de que sempre és el govern de l'Estat, escolti, jo no sé si el govern de l'Estat influeix o no influeix, tal. El que sí que sé és que de tot l'Estat, els únics treballadors públics que no han cobrat tot el que havíem de cobrar hem sigut a Catalunya. I això no ha minvat en absolut la dedicació i l'entrega de cadascun d'aquests servidors. A banda de que per aquest any tenim pactat, que recordo que ho vam pactar a partir d'una convocatòria de vaga general aquí a Catalunya, vam pactar el pagament del 60% de la paga extra de 2013. I a l'última mesa ens van dir que no estava garantit aquest pagament, malgrat que estava la llei de pressupostos. Això és el colmo del cinisme. Doncs t'agraeixo moltíssim que ens hagis atès, Esteve Sánchez, des d'UGT, el representant, el coordinador, a la Mesa General de la Funció Pública. Moltes gràcies. Molt bé, Ramon, gràcies.